Avui em sembla que té almenys 5 actes. Ha estat aquí a les 10 del matí a Televisió Espanyola, no sé on ha anat, ara va al Figaro, després va a Eurovegas. O sigui que, déu-n'hi-do, gràcies pel seu suport i endavant. Perquè si em sento integrant del fòrum, el metge ets d'estar-hi alguns moments. Haig de parlar de bancs, però ja sé que s'ha parlat de moltes coses, ara mateix en Feliu ha parlat d'una de les que jo volia dir, i per tant només faré 3 o 4 referències breus que suposo que seran treballades per altres companys meus. La primera, a nivell mundial, és inacceptable tot el que des de fa 4 anys es ve donant per rescatar la banca. La crisi, com tots vosaltres sabeu, va començar el dia 15 de setembre de l'any 2008. I per què dic que va començar el 15 i no va començar el 16 o no va començar el 14? Senzillament perquè el 15 de setembre del 2008 és el dia que va fer suspensió de pagaments una gran banca d'arreu del món. Es deia Lehman Brothers. Va ser la més gran fallida de la història empresarial nord-americana. La seva caiguda va arrastrar proveïdors, va arrastrar acreedors, va arrastrar clients, va arrastrar a tothom. I es considera que aquella caiguda va ser l'inici de la crisi actual. Per cert, suposo que la majoria de vosaltres no ignoreu que Lehman Brothers tenia un director a Espanya, que es deia Luis de Guindos, i se l'ha premiat fent-lo ministre d'Economia. Bé, a partir d'aquell moment es va començar a donar diners a la banca d'arreu del món amb la por de que moltes banques d'arreu del món caiguessin amb el mateix problema que havia caigut Lehman Brothers. I es va començar a fer allò que es deia injecció de liquiditat a la banca, que era una manera amable i simpàtica de dir que els donarien diners. Quants diners s'han injectat de liquiditat a la banca durant aquests 3 anys i mig? En part se'ls ha donat en forma de donatiu, en part se'ls ha donat en forma de crèdit, però com que no els tornen, és com si fossin donatius. Quina és la quantitat total que hi ha anat seguint? Si no m'equivoco, i penso que no m'equivoco, se'ls ha donat un total de 4.600.000.000.000 de dòlars. Si vosaltres feu una petita divisió, veureu que 4.600.000.000.000 de dòlars, segons l'ONU, permetrien erradicar la fam en el món durant 92 anys. El que han donat a la banca, parèntesi, plena de delinqüents, tanco parèntesi, hauria servit per eliminar la fam en el món 92 vegades. Ja em direu si podem estar en circumstàncies d'aquesta mena. És del tot inacceptable. I per què la banca rep impunament tots aquests ajuts? I per què els seus directius queden impunes? Com hem vist, per exemple, en els darrers anys, a casa nostra, gairebé 30 i pico d'entitats financeres, la majoria caixa d'estalvis, han hagut de plegar, han estat absorbides, algunes d'elles fusionades. Ni un sol directiu de caixes d'estalvi ha estat processat fins a aquest moment per aquesta enorme quantitat de delictes que acumulen. Això és imperdonable. Hi ha hagut un sol país que ha fet el que s'havia de fer. Es diu Islàndia. Ha deixat caure la banca i ha jutjat els banquers, que és l'únic que s'ha de fer immediatament. Molt bé, i per què a la majoria dels països del món no s'ha fet això? Doncs per l'enorme influència que tenen els banquers. I voldria posar el dit a l'ull amb un banc que segurament tots coneixeu, però que em penso que valdria la pena que estudiéssim per l'enorme influència internacional que té. Es diu Banca Goldman Sachs. No fa gaire temps llegia qui eren els 7 darrers ministres d'Economia dels 7 darrers presidents dels Estats Units durant els darrers 42 anys. En 7 casos dels 7, 5 eren el ministre, allò que als Estats Units se diu el secretari del Tresor. I en 2 casos eren els viceministres, allò que se'n diu el sotssecretari del Tresor. I qui eren aquests 7 personatges? Tots 7 treballaven a la banca Goldman Sachs. Però fixeu-vos bé, aquí no acaba el poder d'aquesta banca. El mes de novembre de l'any passat, el que era primer ministre grec, el senyor Georgios Papandreou, va dir que potser faria una consulta popular en els seus ciutadans per preguntar-los si volien o no volien pagar el deute que Grècia tenia. Recordava que Grècia havia sigut la pàtria origen de la democràcia i ell volia tirar endavant un acte democràtic. A la que la gent va sentir que el senyor Papandreou volia fer un acte democràtic a Grècia, 2 persones, que són 2 veritables vergonyes per la democràcia, un es diu Sarkozy i l'altre es diu Merkel, van donar un cop d'estat, no militar, però sí financer, a Grècia i van col·locar un primer ministre que ho va ser-ho fins fa 15 dies. Com es deia aquest primer ministre? Lucas Papadimos. Què feia en Lucas Papadimos abans de fer de primer ministre grec? Treballava a la banca Goldman Sachs.
Però un problema similar es va produir a Itàlia. A Itàlia van fer plegar un senyor que de ben segur que no ens agradava. Es deia Berlusconi. Tothom va tenir un cert alliberament quan va plegar de primer ministre. Però us asseguro que va ser pitjor el remei que la malaltia. Han posat de primer ministre a un senyor que es diu Mario Monti, que ha treballat durant 11 anys com a assessor de la banca Goldman Sachs. Però no s'acaba aquí la història. El president del Banc Central de Canadà treballava a Goldman Sachs. I ara aquests dies es parla de si hi ha o no hi ha rescat a l'estat espanyol. Resulta que el Banc Central Europeu, que hi té molt a veure, està presidit per un senyor que es diu Mario Draghi, que deu ser un senyor perillosíssim, perquè, com recordeu, fa cosa d'un mes va venir a Barcelona i 8.000 policies l'han d'haver vigilar perquè no se'ls escapés. Doncs bé, què feia aquest senyor Mario Draghi? Aquest senyor Mario Draghi treballava a la banca Goldman Sachs. Estem en mans de delinqüents. A nivell financer internacional estem en mans de delinqüents. I a l'estat espanyol passa més o menys el mateix. També s'han rescatat els bancs sense cap tipus de previsió. Ara estem tots damunt de la taula d'un cas que coneixem, que és el cas de Bankia, abans anomenat Caja Madrid. Amb quin desvergonyiment fa 2 anys es va nomenar director general de Caja Madrid a un senyor que es diu Rodrigo Rato. Aquest senyor, com sabeu, havia sigut ministre d'Economia del José María Aznar, havia sigut director del Fons Monetari Internacional i sense cap escrúpol a un senyor que gaudeix d'una quantitat enorme de secrets públics se'l fa president d'una banca privada perquè serveix els interessos d'aquesta banca. Fa 2 anys ni un sol diari, ni un sol mitjà de comunicació va prestar la més mínima atenció des del punt de vista ètic al nomenament d'aquest senyor. Només es va dir si l'havia nomenat president de Bankia per ser més amic del Gallardón o per ser més amic de l'Esperanza Aguirre. No, era fonamentalment amic de la butxaca. I el van nomenar president d'aquesta banca, que a més, com sabeu, ho ha fet molt malament, perquè ha absorbit altres entitats que estaven totalment fallides i al final ara s'apropa un rescat que com a mínim està motivat en bona part per la Caja Madrid o per la Bankia i que d'avui o de demà sabrem si se li donen entre uns i els altres 40.000, 50.000 milions d'euros que evidentment a la llarga sortiran de les despeses socials. Però, per no entretenir-me gaire, voldria dir un parell de coses més. Primera, que un cas escandalós de rescat, encara que més petit d'aquells que estem parlant, ha sigut el rescat de la Caja de Castilla-La Mancha. La Caja de Castilla-La Mancha va ser la primera en caure. Fa 4 anys va fer fallida. El govern espanyol va haver d'anar corrents a posar diners. Quan hi va posar? 3.900 milions d'euros. Què són 3.900 milions d'euros? L'equivalent a la pujada de pensions durant 3 anys. Alguns d'aquí us hauríeu trobat que l'any passat no van pujar les pensions. Què va estalviar el govern espanyol al no pujar les pensions? 1.300 milions d'euros. No hi havia 1.300 milions d'euros per pujar les pensions, però sí que hi havia 3 vegades més, 3.900 per salvar a la Caja de Castilla-La Mancha. Per què la Caja de Castilla-La Mancha havia caigut en aquesta situació? El diari ho explicava molt bé. Perquè els seus directius, en lloc de donar crèdit a la gent, es donaven crèdit ells mateixos i no els tornaven. I, a més, perquè la Caja de Castilla-La Mancha va fer una immensa inversió construint un aeroport a Ciutat Real en el qual, que jo sàpiga, no hi ha aterrat mai cap avió o un dia potser un per equivocació. I qui eren els directius de la Caja de Castilla-La Mancha que procedien d'aquesta manera? Molts, però fonamentalment el president i el vicepresident. Qui era el president? El president és un senyor que es diu Juan Pedro Hernández Molto. Si no sabeu qui és el senyor Juan Pedro Hernández Molto, mireu per internet i veureu que aquest senyor, fins a les eleccions de novembre passat, era senador del PSOE i membre de totes les comissions anticorrupció del partit. I qui és el vicepresident? El vicepresident és un senyor que es diu Ignacio López del Hierro. El nom d'Ignacio López del Hierro tampoc us diu res, però quan mireu per internet veu una cosa interessant, el nom de la seva senyora, que es diu Dolores de Cospedal, secretària general del Partit Popular. Estem íntegrament en mans de delinqüents i, per tant, el que hem d'intentar és treure'ns els de sobre. Les banques han de caure. I vosaltres direu, i els nostres diners? Els nostres diners, mentre duri, que no sé si durarà gaire, seran rescatats pel Banc d'Espanya, que, com bé sabeu, té el Fons de Garantia de Dipòsits i ens garanteix que fins als primers 100.000 euros que tingueu en compte corrent ens els donarà. Algú dirà, i si en tinc més de 100.000? Mira, si en tens més de 100.000 és que en tens molts. Però sempre, per altra banda, el que pots fer és posar-ne 100.000 en un banc, 100.000 en un altre, i immediatament en tens protegits 200.000. Els bancs s'han de deixar caure. I nosaltres hem d'intentar evitar aquesta actuació de les banques. Com ho podem fer? Doncs amb diferents accions.
com vosaltres sabeu, durant bastantes setmanes, hi ha hagut gent col·locada davant de l'oficina de la Caixa de la Diagonal, que diria Fici Negre, potser algú de vosaltres hi era. Per cert, cap mitjà de comunicació no ha dit res, perquè aquests impresentables de la Caixa han fet un xantatge i han dit que aquell mitjà que digués alguna cosa robaria més publicitat de la Caixa, el qual és absolutament denunciable, no s'ha dit res. Hi ha hagut gent que ha començat a fer campanyes contra la Caixa, però també hi ha altres possibilitats. Estem fent una campanya contra la banca armada. Llegiu, sisplau, les pàgines del centre de l'AS, totes aquelles banques que a Espanya tenen intervenció en el negoci d'armes, que són pràcticament totes. Per tant, hem d'intentar evitar aquestes banques. També, per descomptat, hem d'intentar introduir, ara no tinc temps de parlar-ne, tota la militància amb allò que es diria banca ètica. I també demanar que aquells bancs que van malament caiguin immediatament, siguin nacionalitzats. No el que s'ha fet amb la Caixa de Castilla-La Mancha, que un cop salvada s'ha regalat a la Caixa d'Astúries. Hem de començar a veure tots aquests elements, que són elements importantíssims. I una última cosa, sé que el que diré pot causar una certa angúnia a algú, però si no comencem per aquí, no farem res de res. Si volem de debò, transformar el sistema bancari, hem d'abandonar immediatament tots els fons de pensions que tinguem. Tenir fons de pensions és una perversió absoluta. I en el moment en què nosaltres construïm un fons de pensions, quan tenim 30 o 35 anys, estarem en aquest fons de pensions fins que en diguem 65, i durant 30 anys, sense la més remota idea per part nostra, estarem participant en els negocis aquells que després protestem que no els volem, d'explotació infantil, d'explotació de la natura, d'armament, de drogues, etc. I mentrestant, amb els nostres diners, anem fins amb això. Avui és dissabte, sisplau, dilluns al dematí, aneu al vostre banc, al vostre fons d'inversions, i pregunteu-li on han col·locat els diners, i no us ho diran. Si volem de debò, purificar aquest sistema financer, hem de començar a protestar davant d'aquest fons de pensions. Per tant, ja ho veieu, hi ha moltes coses a fer. Una part important de la crisi actual deriva, sens dubte, del mal negoci financer. Hem d'intentar protestar, aclarir-li a la gent què és el negoci financer i després actuar en dues vies. La via pública, que és aquesta que s'està fent, l'altre dia vàrem tenir un magnífic exemple, quan en 24 hores van aconseguir 15.000 euros per processar en Rodrigo Rato, i coses per l'estil que hem de seguir fent, actuacions de caràcter públic, i finalment també actuacions de caràcter privat, assumint tots nosaltres les responsabilitats personals. Així potser arreglem alguna cosa. Perdoneu i moltes gràcies.